Jo al responsable del Partit Popular, que ha fet de portaveu, li diré una cosa. Jo entenc que vostè és del Partit Popular de la Marina Baixa i amb tot el que ha plogut en la Marina Baixa sobre el Partit Popular, a vostè això li sembla absolutament normal. No m'estranya, no m'estranya. Però li vaig a dir el que és inaudit. Sap vostè el que és inaudit? Que tingant de president de la Diputació un senyor que coordinava un acte amb un sopar de 2.500 persones en l'Institut Ferial Públic i que no el pagaren. I que no el pagaren. Això sí que és inaudit. No que Compromís presenta una moció avui condemnant aquest acte. Això sí que és inaudit. I que a vostè li sembla normal i exemplar és una autèntica vergonya. S'ha llegit vostè les conclusions de la Fiscalia i com l'agència antifrau, perquè no és cert el que vostè està dient. Mira, hi ha una cançó de Barricada que diu, es diu Blanco i Negro, i diu les mismes cares, los mismos gestos, amigo mudo. I això és el que està passant. No es pot regenerar aquesta diputació amb les mateixes cares i els mateixos gestos que ens van portar a la ruïna política i a la ruïna econòmica i a la ruïna moral d'aquella manera. No és possible. L'any 2009, en l'inici d'una de les pitjors crisis econòmiques que es recorda, el Partit Popular governava la Generalitat Valenciana i si algú volia utilitzar l'Institut Ferial, IFA, si algú volia fer algun congrés, alguna activitat, el que fora, havia de pagar. Però al Partit Popular no se li va facturar. I això no és normal. I això no és normal. Diu el senyor president de la Diputació i el seu amic i company, portaveu de Ciudadanos, que la culpa és d'IFA. És a dir, senyors empresaris, si veuen entrar al Partit Popular al seu negoci, compte, perquè aniran, consumiran, se n'aniran, no pagaran i els culpables seran vostès. I 11 anys després, els culpables seran vostès. I això, que li sembla normal a Ciudadanos, és molt greu. Jo les vull preguntar una cosa al senyor Carlos Mazón, al senyor portaveu de Ciudadanos, als senyors diputats del Partit Popular, des de les seues butaques, als demés, se'ns veu cara d'imbècils? Vull dir, se'ns veu cara d'imbècils? Perquè vindre-s'hi a dir que heu utilitzat IFA i 11 anys després no heu pagat i que la culpa és d'IFA, quan la direcció d'IFA l'anomenaven vostès, quan el propi Carlos Mazón, com a director general de Consum, havia format part de la direcció d'IFA, és tractar-nos a tots d'imbècils. Dir que això és normalitat i exemplaritat és tractar-nos a la ciutadania i a la resta de forces polítiques d'imbècils. I no té un altre nom. I no té un altre nom. Del Partit Popular ens ho esperem tot. Però de Ciudadanos avui no esperàvem això. Que Toni Cantó i els seus avui justifiquen les andanades paplanistes és absolutament injustificable, inacceptable. I és que avui el portaveu de Ciudadanos en realitat està parlant en la boca menudeta. En la boca menudeta i baix la taula. I segurament entre les mans tindrà el butlletí d'inscripció a la militància del Partit Popular. Perquè realment Ciudadanos Alacant el que està demostrant avui és que és un partit en desintegració. És que és un partit en desintegració preparant el currículum per entrar en el Partit Popular. És el que està passant. Senyor portaveu de Ciudadanos, ja té una altra cosa que posar en el seu currículum. Em vaig negar a condemnar el simpa que va fer el Partit Popular en IFA i vaig culpar el partit polític que va portar la seva condemna. Ja pot posar això en el seu currículum, perquè li dic una cosa. Ja té vostè el lloc en el Star System zaplanista assegurat. I li dic una cosa. Resulta que el senyor Fernando Sepulcre no era una ovella negra. Avui veiem que simplement era un visionari del destí de Ciudadanos en Alacant.